Estem a l'Escola Oficial d'Idiomes, on tenen diferents aules i estaven patint un problema important de reverberació. En aquesta aula ja s'ha fet el condicionament acústic. S'ha aplicat el D+002 a tot el llarg d'aquesta paret. Actualment, en aquesta aula no hi ha reverberació. L'acústica és molt correcta. Aquí al costat tenim l'altra aula, que és igual que aquesta, i no s'ha fet el condicionament acústic. Podrem anar i escoltar la diferència per tal d'entendre la importància de tenir un bon condicionament. Anem i escoltem. Doncs ens trobem a l'altra aula on no s'ha fet el condicionament acústic. Podem escoltar la diferència. Hi ha una reverberació important. Ens explicaven que els alumnes que han estat a l'anterior aula no volen venir en aquesta, ja que els alumnes que estan a la zona de darrere tenen dificultats per sentir bé i entendre el professor. Tornem a estar a l'aula condicionada. La percepció acústica d'una aula a l'altra hem pogut veure que és molt diferent. Ara, amb uns aparells acústics, farem la mesura de la reverberació. D'aquesta manera podrem posar números en aquesta percepció i podrem veure que la reverberació d'una aula a l'altra és molt diferent. Com hem pogut veure, les gràfiques reflecteixen la percepció acústica que havíem tingut. A D-Acústic tenim els productes i el coneixement necessari per solucionar el condicionament acústic de tot tipus d'aules, bars, restaurants o qualsevol tipus de sales.